is changing just a little at a time. But I don't even care to know it is, 'cause I've been living for this life and I am glowing, and I'm ready to go and show them. Hear my words I've spoken. You're too late, there's only room for one this game. I've been running this world for some time. I'm coming now, you know that I'll rise up and I'll never come back down. Go, Neo Tokyo, yeah. Everybody knows that I will save the world tonight. Oh, so go, Neo Tokyo, yeah. Everybody sees how much that I can break the light. Neo Tokyo vibe. See me slightly scoping, vibrant colors swirling through my head, but the only color you are seeing is red, and I'm never gonna go down. Do you think I'm gaining ground for nothing? Taking back my crown, here and gone without a sound. I've been running this world for some time. I'm coming now, you know that I'll rise up and I'll never come back down. Go, Neo Tokyo, yeah. Everybody knows that I will save the world tonight. Neo Tokyo vibes. Neo Tokyo vibes. Hola, soc en Joan Carles Amaya, soc l'encantable a les eleccions del proper 28 de maig per Més Progrés Lloret de Mar i tinc moltes ganes de poder fer-vos arribar tot el nostre programa, les nostres accions, que és molt extens i que intentaré resumir en poques paraules. Soc Frederic Guich, tinc 53 anys, soc lloretenc, tinc 3 fills. El nostre partit és Lloret en Comú Podem. Lluitem per la justícia social i per la igualtat d'oportunitats per tots els lloretencs i lloretenques. I volem tornar a l'orgull lloretenc a Lloret. Hola, soy Jordi Hernández, candidato a la alcaldía de Lloret de Mar. Soy nacido en Alcaudete, Jaén. Mis padres, Sebastián y Pepi, son de Granada y de Jaén y yo llevo toda mi vida aquí en Lloret de Mar. De profesión soy camarero, llevo un negocio propio y abogado en ejercicio, aunque como soy concejal los últimos 8 años, este aspecto lo tengo un poquito aparcado. Hola, soc en Jordi Martínez, farmacèutic, estic casat i tinc 2 fills. La meva vida ha transcorregut entre Barcelona, Amer, Porto Alegre, Lloret i actualment Maçanet de la Selva. Fa 7 anys vaig ser regidor de Seguretat Ciutadana i Urbanisme amb l'alcalde Romà Codina. I ara em presento de nou a les eleccions. Hola, bones. Soc Adrià Lameles, candidat del PSC, dels socialistes a Lloret. Treballo com a assessor d'empreses i també he treballat com a consultor públic. He estat molt involucrat al teixit associatiu del municipi i també del sector econòmic i em presento per guanyar les eleccions municipals. Buenos días, soy Demetrio Olivas, candidato de Valens a la alcaldía de Lloret de Mar y bueno, orgulloso lloretense de poder presentarme y representar a tantos lloretenses en estas próximas elecciones municipales. Soc l'Albert Ferràndez, la parella de la Natàlia, el pare de la Jana. Visc al nucli antic des de fa 3 anys, que em vaig comprar una casa, la vam estar reformant i la veritat és que vivim molt bé. Soc mestre d'educació infantil, he treballat a diferents escoles de Lloret i fora de Lloret i actualment em dedico a la política. Sempre ho remarco d'aquesta manera, no? Soc mestre i ara faig política de manera temporal. A la darrera legislatura he sigut regidor de govern, he portat el Departament d'Educació amb tota la gestió de la pandèmia, però de fet fa molts anys que estic al partit i que em vaig assumir la presidència.
Soc l'Albert Robert, tinc 38 anys encara, soc el cap de llista de Tots per Lloret i actual alcalde de Lloret de Mar. Soc pare de 3 fills, enginyer informàtic i professor durant uns quants anys a la Universitat Autònoma de Barcelona, entre d'altres. Hola, sóc la Lara, la candidata de Sumem Lloret a les properes eleccions municipals. Som una candidatura 100% municipalista i transversal de tot el municipi. Volem posar en valor la força de la gent de Lloret i per això ens comprometem amb que els serveis a les persones estiguin al centre de la política municipal. Vale. Pues, hola, buenas tardes. Soy Coque, me presento a la alcaldía de Lloret de Mar por Vox y vengo a cambiar las cosas. Nosaltres dins del programa ens interessa sobretot 3 eixos. Un és el tema econòmic de les persones que viuen a Lloret. En tenim un problema molt greu donat que la renta per càpita és la tercera més baixa de Catalunya i fins i tot la renta familiar és la més baixa de totes de la província de Girona. Llavors, la primera intenció dins del programa és diversificar l'economia de Lloret de Mar. Hem d'apostar fort per enfortir el tema turístic perquè hem d'eixamplar els mesos de sol i platja, però sobretot el que hem d'intentar és atraure indústries del sector tecnològic, que són indústries netes, per establir feina durant tot l'any a tots els veïns i veïnes de Lloret de Mar. Nosaltres basem el nostre programa sobretot en temes socials, començant per l'educació. Lloret té una manca molt important tant de centres com de cicles formatius i de batxillerat. Forçarem que la Generalitat, la Conselleria d'Educació, cedirem els terrenys perquè construeixin un nou centre, una nova llar d'infants i, a més, crearem més cicles formatius i de batxillerat per crear nous professionals. Apostarem també per la diversificació econòmica, per poder aportar nous professionals aquí a Lloret. A més, cedirem sòl industrial perquè vinguin noves empreses. En matèria de sostenibilitat, apostarem per una mobilitat ecològica. En matèria laboral, la nostra regidoria de Relacions Laborals estarà oberta a tots els treballadors i, en convivència amb els sindicats, farem un control exhaustiu de que es compleixi la llei del treball. En matèria de mobilitat també farem que el bitllet entre Lloret i Blanes no costi els 2,60 € que costa ara mateix, integrant la tarificació en l'ATM. La nostra premissa serà que els desplaçaments siguin a peu, en bicicleta o en transport públic. Per això abaratirem el transport públic i subvencionarem per rentes la compra de bicicletes. En matèria social, revertirem totes les retallades que ha fet aquest govern. En el cas del servei d'atenció domiciliària mai més serà de copagament a les rentes més baixes i, a més, farem que arribi a més famílies la tarificació social de les llars d'infants y las becas menjador. Ciudadanos salimos a ganar las elecciones, salimos a acabar con 20 años de gobiernos de los de siempre, para los de siempre, y ya toca un cambio y que se gobierne para todo el pueblo. Muy importante para nosotros la seguridad, hay que acabar ya de una vez con la inseguridad que viven nuestros vecinos, robos en viviendas, ocupas, prostitución y venta de drogas en las calles, todo esto tiene que terminar ya. Propuesta muy clara, una oficina antiocupa que no solo asesore al propietario, porque muchas veces son grandes tenedores que ya saben lo que tienen que hacer, sobre todo el vecino es a quien se tiene que ayudar, ese vecino que de repente ve como al lado de su vivienda hay una actividad ilegal, hay ocupas, hay unas molestias, eso es lo que tenemos que hacer, ayudar a ese vecino. Segundo punto muy importante, arreglar las calles. Lloret está dejado, este equipo de gobierno nos ha dejado un pueblo mucho peor que el que se encontró hace 8 años y eso hay que revertirlo ya o si no, no habrá punto de vuelta atrás. Hay que arreglar las calles los 4 años, no solo cuando llegan las elecciones, y eso es lo que hará Ciutadans, informando a los vecinos y comunicando cuando va a haber cortes de calle, sino después ayudas a las familias trabajadoras, muy importante. Parece que no se pueda ayudar a quien trabaja y solo se ayuda a quien no quiere trabajar. Propuesta muy clara, 50% del comedor escolar bonificado para todas las familias de Lloret y después libros de texto gratuitos. En materia económica, Lloret necesita actividad todo el año. Tenemos que ser un parque de atracciones, un Disney World, todo el año. No nos vale a Ciutadans hablar de desestacionalizar
el turismo. Hay muchas actividades que se tienen que hacer, que seguro que serán de grandes éxitos. Feria de abril. Es vergonzoso que no tengamos en Lloret una feria de abril, siendo una población cuyas raíces, en una gran mayoría nuestra, son de ahí, son andaluzas. Será una fiesta que será económica, atraerá público, atraerá economía y después será una fiesta para nosotros, para los lloretenses, una fiesta de nuestras raíces. Además, mucha actividad económica en otros puntos, recuperar Oktoberfest, podemos hacer un carnaval de verano, se puede hacer una feria de Navidad, en verano podemos hacer muchísima actividad, julio y agosto, por ejemplo, tenemos unos vecinos que hacen artesanía, quieren venderlo en la calle, démosle esa oportunidad, eso es lo que necesita Lloret, más actividad i això és el que harà Ciutadans. Els punts forts del nostre programa són 4. El primer, el pla especial del casc antic. El casc antic s'ha anat degradant mica en mica i ha anat perdent embranzida. Per tant, el que hem de fer és un pla de xoc integral pel nucli antic en el qual hem de parlar de neteja, de manteniment, de comerç i d'habitatge. Són 4 punts fonamentals amb els quals hem de fer d'un nucli antic un lloc potent i que torni a ser de Lloret, aquella punta de llança que torni a posar Lloret a tots els mapes. El segon punt del nostre programa electoral és la revolució que jo li deia de les petites coses, però actualment és la revolució de les coses del dia a dia. En primer punt, manteniment, envelliment, neteja, comerç i seguretat. Aquests 4 punts s'han d'aplicar a tot el municipi per tal que Lloret torni a ser aquella vila, aquell poble que sorgia i estava en boca de tothom. El tercer punt i molt important és la desestacionalització del turisme. Aquí podem parlar que Lloret s'ha regit ara últimament, sobretot aquest darrer any, amb una temporada turística que arriba des del 15 de juny aproximadament o des de Sant Joan fins a l'11 de setembre. Per tant, el que hem de fer és mica en mica, a través de grans esdeveniments, allargar una miqueta la temporada turística, fent que arribi més cap al mes d'abril i fent que acabi més cap a la part de desembre. D'aquesta manera desestacionalitzarem una miqueta el turisme, no ens preocuparem només dels mesos d'estiu, que són els forts, sinó que potenciarem una miqueta tot el que és la vinguda de la gent de fora en aquestes èpoques que no són de temporada alta. Important també recalcar que hem de fer un turisme de proximitat, parlar amb gent de Barcelona, cinturó de Barcelona, Girona, cinturó de Girona, perquè aquesta gent pugui venir a passar el cap de setmana i pugui fer moltes coses. I per últim, la regidoria d'entitats i associacions. Aquestes entitats i associacions de Lloret s'han sentit discriminades, s'han sentit no escoltades, per tant el que hem de fer és treballar amb elles i a partir d'aquí fer un casal d'entitats i una nau d'entitats perquè ells tornin a sentir-se escoltats i recolzats per l'Ajuntament. Un programa transversal separat per curt, mig i llarg termini, però per destacar diria que el nostre pla de reconversió urbanística és clau. Fins ara hem treballat molt el pla de reconversió turística i creiem que cal adaptar tot l'urbanisme al segle XXI, a l'actualitat. Ser avantguardistes, estar orgullosos, amb carrers humanitzats, pacificats, on tothom puguem gaudir del dia a dia. Un passeig de mar transformat, el de Lloret i el de Fanals, amb Just Merlès, Pau Casals, Avinguda de Vidreres, la Riera, que separa actualment el barri del Molí i el barri del Rieral. No ens ho podem permetre, transformar Can Buc. Creiem que a la propera legislatura hem de dedicar més al manteniment, les zones verdes i el dia a dia que a grans infraestructures. Alhora també de la seguretat. No podem permetre tenir la inseguretat que té aquest municipi. Hem de garantitzar major seguretat contra l'ocupació, contra l'incivisme, amb més agents de la nostra policia local, sobretot agents interins a la temporada turística per ampliar el nombre d'efectius per garantitzar la seguretat. I les urbanitzacions. No podem permetre tenir ciutadans de primera i de segona. Hem de treballar amb les urbanitzacions per garantitzar l'asfalt, les voreres, la il·luminació, la seguretat. Aquestes i moltes altres temes tractem al nostre programa electoral. Los puntos fuertes de nuestro programa son la seguridad. Crearemos una oficina antiocupa para regular todos los desperfectos que están causando en nuestras urbanizaciones y en el núcleo antic. Seguridad no es solo tener más policía, que también queremos más policía y tenerla bien equipada, es también tener las calles iluminadas y bien indicadas para que la gente pueda guiarse y no se produzcan tantas situaciones delictivas en callejones, sobre todo de Carrera de la Vila, toda esta zona interior nos hemos dado cuenta que es muy peligrosa y habría que iluminarlo todo mucho mejor, no solo tener más policía a pie de calle. Segundo, el mantenimiento. Está Lloret dejado, es una realidad. Cualquiera que se dé un paseo por el paseo marítimo verá que están las baldosas rotas. Esa es la cara de Lloret y tenemos que tener la cara perfecta para cuando vengan los turistas a pasar aquí un fin de una semana o el tiempo que quieran pasar y sobre todo que quieran volver. Y tercero, la limpieza.
el pueblo no solo está mal mantenido, está sucio, no hay más que ver la desembocadura de la Riera o la Riera por el lado del waterwall, que está, bueno, en un estado lamentable. Se hacen obras y no se limpia después la obra que se ha hecho. Todo esto tiene que cambiar, tenemos que reforzar la brigada, darles todo nuestro apoyo y que puedan realizar todas estas labores de la manera más cómoda y manejable para que ellos puedan realizar bien su trabajo. A la propera legislatura hi haurà uns temes que seran molt importants. En destacaré els que crec que avui dona temps de parlar. La mobilitat serà un punt rellevant, una mobilitat molt més sostenible. I nosaltres portem en el programa accions molt centrades, per exemple, en una mobilitat sostenible amb les bicicletes. Hem de ser capaços de connectar els carrils bici que existeixen, de tirar endavant el programa de bicicletes compartides elèctriques perquè els lloretencs i les lloretenques es puguin moure d'una manera diferent, però també els aparcaments dissuasius o diferents fórmules de mobilitat, per què no centrades en el nucli de la ciutat. Referent a aquest nucli, també tenim un repte molt important. El centre, el nucli antic, ha anat fent un envelliment progressiu i, per tant, ens hem de posar al dia. En aquesta legislatura que hem passat ja hem treballat molt i ara haurem de recollir els fruits, com per exemple de l'Smart Center. L'Smart Center serà aquest edifici que ens ajudarà a dinamitzar molt més aquella zona, posant-hi sobretot la part de Smart, però per què no un centre cívic del nucli antic, una ludoteca, el que considerem perquè els lloretencs i les lloretenques vagin al nucli antic. No només això, sinó que en el nucli caldrà embellir, caldrà seguir fent esponjament d'espais que estiguin en desús, caldrà dotar habitatge assequible perquè la gent s'hi pugui anar a viure, tot aquest paquet de mesures. Pel que fa al turisme, jo em centraria en la renovació del Pla Operatiu de Turisme. Serà un repte de la pròxima legislatura que ja hi hem estat treballant però que haurem de materialitzar. I pel que fa a educació, que és el meu tema, la nova llar d'infants o ser capaços de tenir un CDIAP en el nostre municipi serà alguna de les accions que haurem de fer al llarg d'aquests 4 anys. Doncs com a punts principals del programa, nosaltres portem sobretot la revisió del POUM, una revisió que hauria d'haver estat feta en aquest mandat, però no ha sigut possible a causa de la pandèmia i altres coses, i aquesta revisió ha de ser una realitat en aquesta legislatura, i a més això incorporarà aquest pla de dinamització del nucli antic que preveu unes accions a curt, a mig i a llarg termini, unes accions que no podem determinar els polítics, que ho han de determinar tècnics especialistes en aquests temes i que ens han de fer aquest llibre blanc per poder prioritzar accions en el nucli antic. A més, aquest pla de carrers que ja hem començat l'any 2022, un pla plurianual, tenim una contractació a 4 anys i, per tant, quan acabi, renovarem aquest pla i destinem aproximadament $500.000 d'euros cada any i, a més, també volem reforçar la seguretat a Lloret de Mar. Entenem que no és un tema que Lloret no sigui segur, sinó que és una percepció de manca de seguretat i per això apostem per incrementar la plantilla d'agents de policia, posar unes oficines de policia local tant a la platja de Lloret com a la platja de Fenals en temporada estival, augmentar els agents cívics de 3 a 6 i també incorporar 6 vigilants de platja que també faran i donaran aquesta seguretat, aquesta percepció de seguretat. A més, també hem de fer aquest nou contracte de servei de recollida i neteja, un contracte que hauria d'haver estat fet també en aquesta legislatura perquè estem en pròrroga, perquè, a més, la realitat de Lloret de fa 12 anys no és la realitat d'ara i perquè hem d'aprofitar les noves tecnologies, hem d'aprofitar al màxim els nostres recursos perquè aquesta recollida de neteja aquesta recollida d'escombraries i neteja de Lloret sigui molt més òptima i, per tant, els lloretencs ens en sentim orgullosos. No ens podem oblidar dels pàrquings dissuasius. Entenem que a Lloret de Mar ens manquen places de pàrquing. Actualment, al POUM actual, hi ha zones que creiem que han de ser per a aparcament i que no es permet, per això aquesta revisió. Entenem que a Canyelles hi ha d'haver un pàrquing i que a la zona de Can Lloranes, que això no vol dir que sigui allà, hi ha la possibilitat de posar-ne un altre de molt gran per poder aparcar els vehicles a l'alçada de la caleta i poder passejar a peu fins al centre de Lloret. A més, el pla d'usos comercials hem de renovar. Ens hem donat compte que en pandèmia hem obert les portes al carrer a la restauració i que potser en els comerços no.
hem de retocar això, ho hem d'actualitzar i ho hem de posar al dia per poder donar possibilitat als carrers secundaris i terciaris de Lloret obrir negocis singulars, petits i amables. Els temes claus del nostre programa electoral és la redacció del POM, reservarem terrenys per atraure indústria tecnològica, incorporarem nous espais per crear equipaments esportius i equipaments educatius i volem un POM per mantenir al màxim el nostre entorn natural. Un altre dels nostres punts claus és la redacció del nou contracte de neteja, que volem que s'apliqui la taxa justa. A més, el servei anirà en funció de les necessitats, ja siguin comercials o particulars, i que tenint en compte la distribució física del municipi. El servei de les persones és un dels nostres eixos bàsics, per això tenim moltes propostes en aquest àmbit que no puc detallar, però sí que m'agradaria destacar-ne dues. Una, la creació d'un tècnic de salut que garantirà tot allò envoltat a la salut pública, també el control dels CAPs, dels serveis dels nostres CAPs, i l'altra, els ajuts que donarem en l'àmbit cultural i esportiu per tal de garantir que tots els infants i joves puguin realitzar una activitat a fora de l'horari escolar. Un altre dels eixos bàsics per nosaltres és la seguretat. Per això crearem la figura del sereno municipal a les nits, però a més crearem 12 places d'agents de la policia local. Aquesta legislatura hem posat les bases de grans projectes que han vingut finançats per Europa. Per això creiem que la propera legislatura tenim un gran repte, que és controlar que l'execució d'aquests mateixos projectes es facin com toca. El mercat, la nova residència, els Next Generation de mobilitat, tot allò serà una realitat abans que acabi el 2027. La propuesta más importante de mi partido es la seguridad. Sin seguridad no hay libertad y hay que acabar con la delincuencia en Lloret de Mar. Una bajada de impuestos para los ciudadanos es otra de las propuestas que llevamos en Lloret. El lloretense debe tener más dinero en los bolsillos. Hay que bajar los impuestos o reducirlos. O anularlos en algunos casos, que también se puede a nivel municipal. En la seguridad, en mi propuesta, queremos la policía de barrio, la policía de proximidad. Consideramos que hay que tener una policía en los barrios, en las calles, andando, que se preocupen por lo que ocurre en el barrio, que puede ser de diversas maneras, no solamente es delincuencia, pueden ser también asuntos sociales y todo eso se deriva con el ayuntamiento o asuntos sociales o a quien le corresponda para poder solucionar los problemas que tienen los ciudadanos en sus barrios. En temes d'acords de govern, si hem d'entrar al govern, tenim una línia vermella que no es pot trepitjar. Nosaltres volem baixar la bossa de sous un 25%. Aquest és un acord que han de signar tota aquella gent que vulgui governar amb nosaltres. Ho tenim molt clar que aquella despesa, que pot ser un estalvi de cap a 192.000 euros anuals, es pot revertir en polítiques socials directament cap als veïns que són qui paguen al final els impostos a Lloret de Mar. Parlar de pactes, però nosaltres el que tenim clar que no pactarem amb aquells que vulguin vendre la nostra terra als especuladors i, per descomptat, en aquells que menystenen la violència de gènere i creuen que la diversitat sexual és una malaltia. Ciudadanos tiene un equipo preparado para gobernar. Yo llevo 8 años de experiencia en este ayuntamiento, mis compañeros Miguel Ángel y Nicole llevan 4 años como concejales y tenemos un equipo más amplio, especialistas en seguridad, como por ejemplo Luis Tranches, especialistas en hostelería como Paul Veleta, mucha más gente que estamos preparados para gobernar. ¿Con quién? Obviamente con quien se amolde a nuestro programa electoral y con quien podamos llevar a cabo acabar con 20 años de gobiernos de los de siempre. Els possibles pactes, nosaltres des de Junts, creiem que hem de pactar amb entitats que vulguin el millor per Lloret, amb grups polítics que tinguin un programa molt semblant al nostre, perquè d'aquesta manera, si tenim un programa semblant, amb apartats semblants i característiques semblants, doncs sempre voldrem el millor per Lloret a les mateixes situacions i a les mateixes condicions. Per tant, no podem dir que sí i que no, però sí que hem de pactar o haurem d'estar atents a la gent que porti uns programes molt similars i a partir d'aquí veure com suma l'aritmètica.
Nosaltres tenim una línia vermella, que és amb el partit Vox, i la resta tot dependrà del resultat electoral. Nosaltres lluitem per una majoria àmplia, gran, que no ens calgui pactar i no ens calgui tenir un altre company al pròxim govern. Depèn de la ciutadania, depèn de vosaltres. Però si cal, ens sentarem, parlarem del programa, parlarem dels objectius del nostre municipi i arribarem als acords que creiem oportú. ¿Con quién pactará Valens? No me gusta jugar a la política ficción. Nosotros lo que sí que queremos dejar claro, somos un partido municipalista y nacimos con este carácter y así va a ser. Vamos a mirar por el bien de Lloret siempre y cuando los partidos cumplan la ley y la Constitución. Es lo único que miraremos. Todas las medidas que sean a favor de Lloret van a ser aprobadas. Es más, el voto es algo que se tiene que usar para aprobar cosas, no para denegarlas. Y Valens ha venido a ser valientes y a decir que sí a esas propuestas que nos beneficien a todos, sean nuestras o sean de cualquier otro partido, siempre y cuando se respeten las leyes. Pel que fa a la política de pactes, tenim clar amb qui no pactarem. La dreta és una línia vermella per nosaltres i de l'extrema dreta directament ni en parlem. Per tant, amb la resta estarem disposats a veure allà on podem desenvolupar millor el nostre programa, perquè creiem que és el programa que es mereixen els lloretencs i les lloretenques. El que sí que tenim clara és una cosa i és que demanarem als nostres socis de govern que s'oblidin de picar baralles partidistes i que ens ajudin a remar en la bona direcció i amb la direcció que es mereixen els lloretencs i les lloretenques. En tema de pactes, des de Tots per Lloret tenim clar que hi ha un partit que es presenta que no formarà part mai de les nostres negociacions, que tothom l'ha de saber. Amb la resta parlem de persones, són persones involucrades en Lloret de Mar, persones que tenen ganes de transformar Lloret, persones que tenen ganes de continuar millorant el nostre municipi. Per tant, totes aquestes persones amb les quals ens puguem entendre formaran part d'aquest possible pacte de govern que hi hagi d'haver per aquesta propera legislatura 23-27. Des de Sumem Lloret pactarem amb tot aquell que estimi Lloret i que vulgui posar Lloret al centre de la política, sense interferències de fora amb el que hem de fer per Lloret. Això sí, tenim unes limitacions clares, que són a tots aquells partits que tenen problemes, o bé per raó de naixement, per raó de la identitat sexual o bé per l'idioma. Vox lo que tiene clarísimo es que pactos con esta izquierda progre no va a hacer ninguno. No nos encontrarán con ellos, no coincidimos en nada y no habrá pactos con la izquierda progresista ni separatista. El nostre lema és passió per Lloret de Mar, és compromís, 1.314 compromisos en el nostre programa, i és valors, els valors de la justícia social, de la llibertat, i en aquest sentit ens presentem a les eleccions i us demanem que el proper 28 de maig empleneu les urnes de progrés, que aneu tothom a participar, que voteu, i què millor que votar progrés, més progrés Lloret de Mar. Lloret en Comú Podem, un dels nostres objectius és que tots els lloretencs i lloretenques tornin a sentir-se orgullosos del seu poble. Per això demanem que comptis amb nosaltres, perquè nosaltres estem preparats per governar. Si estás harto de que te sientas inseguro en Lloret de Mar, si estás harto de tener miedo en tu casa, en tu barrio, si estás harto de que no se ayude a las familias trabajadoras, si estás harto de ver que Lloret está dejado, deja el pasado atrás, Lloret tiene futuro, vota Jordi Hernández, vota seguro, vota Ciutadans. Junts Lloret som una formació política nova, tot i que pugui semblar que pel nom hem estat en els anteriors governs. Res més lluny, no tenim res a veure amb el govern actual. Des de Junts Lloret, tot i ser una formació política nova, som gent preparada, amb experiència, formada, amb ganes, amb il·lusió. I és el que necessita Lloret en aquests moments. Experiència, il·lusió, noves idees i ganes de tirar Lloret endavant. Per tant, us demano el vot per Junts Lloret, us demano el vot per Jordi Martínez. Vull demanar el vot per tots els veïns i veïnes de Lloret perquè necessitem una àmplia majoria, creiem que necessitem força d'un govern sòlid, preparat, ens hem preparat per fer-ho, tenim un equip cohesionat i llestos per governar des del minut 1 i demanem el vot per això, per una àmplia majoria que permeti governar aquests pròxims 4 anys. Valens está de moda. ¿Cómo lo sé? Muy sencillo, porque podemos ver cómo nuestras propuestas están siendo copiadas por otros partidos. Los pilares de nuestro programa son la seguridad, la limpieza, el mantenimiento. Y vemos cómo en estas 2 últimas semanas las están añadiendo en sus programas.
Seguridad. Nos prometen más seguridad cuando no nos la han dado durante 4 años. Están asustados. Mantenimiento. Nos dicen que van a arreglar las mismas calles que ellos han dejado rotas. Están asustados. Limpieza. Volvemos a lo mismo. Dicen que nos van a dar calles más limpias e iluminadas cuando las han dejado apagadas y sucias durante 4 años. Están asustados. Seguridad. Nos prometen más seguridad la semana que quieren quitar la Guardia Civil del pueblo. Mantenimiento. Nos dicen que van a arreglar la calle cuando en estas últimas semanas se han realizado obras que han dejado la calle sucia y rota. Y limpieza, lo mismo. Han realizado obras durante estas semanas antes de las elecciones que nos dejan la calle sucia e inservible de cara al turismo. Hay que ser valiente para gobernar. Hem de ser valents. Vota seguridad, vota mantenimiento, vota limpieza, vota l'original, vota valents. Els últims anys, a les darreres 2 legislatures, Esquerra Republicana ha ocupat espais cabdals, espais de prioritat en els governs municipals. Ho hem fet bé, per tant hem demostrat tenir solvència i hem demostrat que ens en sortim i que tenim ganes de gestionar. Ha arribat el nostre moment, després de molts anys de sociovergència, nosaltres creiem que és el moment de donar un pas endavant, ens ho hem guanyat, tenim un bon projecte, tenim una bona llista i per tant volem assumir totes les responsabilitats. A nosaltres no ens espanten les responsabilitats, ni a fora del municipi ni al municipi, i com que les volem assumir totes, volem tenir l'alcaldia del Lloret de Mar. Per tant, us demanem a totes i a tots que ens feu confiança i que el 28 de maig voteu Esquerra Republicana. Portem 8 anys de govern, porto 8 anys d'experiència i solvència en l'Ajuntament de Lloret de Mar, un ajuntament que vam recollir amb una situació crítica econòmicament parlant, una situació que ha anat millorant any rere any, rebaixant el deute públic, i que per tant podem garantir aquesta estabilitat que necessita Lloret de Mar per seguir avançant, i Tots per Lloret ha de ser l'eina útil, necessària, que Lloret necessita. Vota Sumem Lloret, perquè és la millor proposta per liderar el futur govern municipal. A més, posarem les persones al centre de la política municipal cada dia. Vota l'ara. Sumem. Bueno, si quieres que cambien las cosas y quieres que en Lloret vaya todo mejor y quieres cuidar lo tuyo, vota a Vox. Come back down, down. Go, Neo Tokyo, yeah. Everybody knows that I will save the world tonight. Neo Tokyo vibes. Neo Tokyo vibes.